Estem així en el famós cas de les cares de Carteixer. Han aparegut unes cares molt sorprendents. I així està l'amo de la finca. Pues sí, jo vaig vindre un dia a les 5 del matí a regar i em vaig veure dos cares en la paret pintades. No ho entenc. No serà un familiar teu? No, és una persona que no conec en la vida, no sé qui és. I no has provat a netejar-ho, guarro? Sí, en el fail, en el banc, el Silicon Bank. I no hi ha res en esta vida que puga llevar això. Hecho de hume. Tu sí estàs com un banc. Vine pa casa, càmera, que anem a veure les càmeres... Ai, les càmeres, estic com una polla. Les cares de Vermes. De Carteixent. No sabem de qui és. Esta cara. Sorprendent. Jo me quedé flipat en aquest rostre. Com pot ser que ha aparegut aquestes cares? Me cago en la mar. Això què pot ser? Jo no tinc ni idea, no ho entenc, no sé per què no apareix això ahir. Això no el resol ni Iker Jiménez. Estem així en el castell de les psicofonies amb aquests delinqüents, fent la bufa. ¿Y ha vida en años corrientes? Oka, coet,